amb la primavera i l'arribada del bon temps, tot esclata, fins i tot aquelles coses que potser no ens agrada tant que esclatin. Avui ens volem centrar en els nostres animals de companyia i parlarem de les puces i els paparres, que ara és quan més se'n veuen. Per conèixer i per parlar-ne de tot això ens acompanya en David Gutiérrez, que és veterinari. Benvingut. Merci. Expliquem una mica, les puces i les paparres, què són? I no sé si surten ara primavera-estiu o si són tot l'any i ara és quan més les detectem. Les puces i les garrapates són les paparres, són paràsits que depenen de la temperatura i l'humitat. Llavors, clàssicament, sempre havien sigut el període de començar la primavera i seguien a l'estiu. Però tenim el canvi climàtic que ens està afectant. I llavors, per exemple, aquest any passat, quasi no va fer fred més que un parell de setmanes al novembre, i ens vam trobar que el desembre i gener ja n'hi havia, ja n'hi havia. Després va fer una mica més de fred, va baixar la pressió. De fet, hi són presents tot l'any, però diguéssim, els ous busquen la temperatura i l'humitat adients per sortir. Quan la troben, ho fan. Per exemple, en cases que hi ha calefacció tot l'any, per exemple, gent gran, pot haver-hi puces tot l'any. Ara, diguéssim, les paparres reaccionen més a la humitat. Llavors, quan hi ha molta humitat, en primavera, que plou més, doncs és quan més surten. Els hàbitats són diferents, les paparres sobretot es donen molt al lloc on hi ha herba i cases, diguéssim, velles, amb esquerdes, cases de pagès velles, i després on hi ha animals de pagès, per exemple, on hi ha ovelles, o... llavors allà sí que és terrible. Això, les paparres. Les paparres. I les puces, en canvi, poden estar a tot arreu, per tot arreu, i a dins les cases, a la fusta, a tot arreu. A més, els ous tenen molta resistència i poden estar, per exemple, amb una esquerda esperant la humitat i la temperatura correctes. I encara que normalment són espècies específiques, és a dir, que només es reprodueixen en l'espècie animal, per exemple, el gos o el gat o la persona, correctes, sí poden passar a l'altre, no es reproduiran, però la picada hi serà igual. D'acord? Per exemple, les paparres de les ovelles no es reproduiran en el gos, però sí que infectaran el gos. La mateixa paparra, no? No es reproduirà, no farà ous, però igualment sí que el pot afectar igualment. No? I a nosaltres també. Per tant, no sé si a banda d'aquesta molèstia de les picades, del fet de tenir-los, suposen altres perills. Doncs mira, sí, molts perills i a més, no només pel gos o el gat, sinó també per nosaltres. Bueno, jo no sóc metge, no t'ho puc dir, però sé per revistes que està augmentant moltíssim, també per culpa del canvi climàtic, la quantitat de malalties que venen dels tròpics i que són transmeses per les paparres, sobretot per les paparres, però també n'hi ha per les puces, perquè com són animals que al picar xuclen sang, després cauen, però el que han xuclat li passa als seus ous i els ous passen a un altre animal i és una manera d'anar transmetent malalties. Llavors hi ha malalties mortals, mortals pels gossos, mortals per les persones i mortals pels gats. En general, si es diagnostiquen, totes es poden tractar, però normalment el gran problema és que no hi pensem. Per exemple, una picada d'una paparra, les paparres tenen a les mandíbules quan la seva saliva és una mica anestèsica. Llavors tu no ho sents. Llavors, per exemple, és molt típic que es posin entre els dits dels peus, o entre això amb les persones. I amb els gossos igual, amb els gossos passa més en el cap i les orelles, perquè ells van per l'herba, i aquestes les veus. Però el problema són les que no veus, les que es queden en els racons. I l'animal no li molesta. I jo, de gent que sé que han agafat, ai, semblava que no berruga, perquè no et molesta. Però va fent la seva feina, va xuclant de sang. Amb infestacions massives, pot arribar a haver-hi hasta anèmia, pot arribar a haver-hi paràlisi, pot arribar a haver-hi símptomes molt greus i la mort. De fet, he conegut algun cas que ha arribat a passar amb gossos que per una infestació massiva es van morir. Per tant, és important la prevenció, En aquests casos, quines opcions per prevenir, per tractar, tindríem? Sí, aviam, és veritat que depèn una mica de l'hàbitat on visqui l'animal, no? No és el mateix viure al centre d'Olot i treure el gosset a passejar només pel carrer o viure a pagès, és totalment diferent. Primer de tot, està bé, quan comença la calor, dependrà del moment, evidentment, no? Algun tipus de prevenció. Avui dia és veritat que hi ha molts més productes que abans i tenim des de el collar clàssic, amb el que els veterinaris poden no estar tan d'acord, perquè tot i que pot funcionar per algunes coses, en aquest cas per puces i garrapates no és tan efectiu, encara que
bueno, jo, la meva experiència no ho és tant, i el que estarà molt bé són el tema de les pipetes i les pastilles. Atenció, que siguin comprades en veterinari, perquè ara avui dia els supermercats també estan venent, que són de citronela, que pot dir que no fa gaire bé res. Llavors, hem de buscar productes de qualitat, la pipeta no funciona, bueno, l'has comprada. Bueno, és molt important, això és una cosa que em trobo cada dia. I llavors en tenim ara, estan sortint molts productes aquests últims anys que en duren un any, un mes o tres mesos, i són molt efectives en la prevenció. Però cal tenir en compte aquesta periodicitat, Sí, normalment, dependrà de l'any, però posa que fa febrer, març, en aquest cas gener, començar a donar aquests preventius, mirar els calendaris, si és d'un o de tres mesos, això és exactament igual, funcionen igual, i després, més o menys, cap al novembre, depèn de l'any, en principi això ja estaria. Pel tema de puces i garrapates, normalment amb això és suficient. Sí que és veritat que si el cas, per exemple, que estàvem parlant de gent que té molta calefacció a casa, pot ser que estigui més. Però després, el que és molt important també és el tema de l'entorn, perquè si, per exemple, un ha agafat un gos ha agafat una infestació de puces, haurà anat deixant ous per tots els racons de la casa. Llavors, i no només s'ha de tractar l'animal, tenim un problema i llavors en general. Has de fer tot el tractament de l'entorn, que normalment suposa des de desinfectar, però no amb un producte insecticida, no un desinfectant, sinó un producte insecticida. Les robes, rentar-les, i en llocs on no pots ni fregar ni rentar, doncs amb un spray per intentar eliminar els ous. I sempre intentar fer-ho un cop i després als 15 dies un altre cop. Perquè si pot ser que algun resistent neixi i no torni a fer ous, correcte. Això no, en el cas de que ens trobem... Per exemple, el que ha tingut una infestació, cal. I en llocs de pagès, o sigui, per exemple, tens la casa i els gossos estan per allà, està bé una mica també sulfatar algun tipus de producte per intentar baixar la càrrega. No eliminaràs del tot, però almenys una mica sí. I més si hi ha ramats a prop, llavors encara pitjor. Les puces i les paparres, hem après una mica com fer-hi front. Són els més habituals? N'hi ha d'altres que, sobretot per aquesta època, evidentment, és veritat que tenir presents? El que és el tema de les malalties parasitàries és una cosa que va amb increment, en part pel canvi climàtic. I aquestes dues són els més coneguts de sempre. També, a part, tenim el tema dels paràsits intestinals, que també n'hi ha moltíssims. Poder aquí, en aquesta zona, no hi ha tant, però també hi ha paràsits que es donen, per exemple, al cor, al nas, i tot això té tractament i té prevenció. Poder aquí no en parlem tant perquè no és tan típic, però n'hi ha. I després hi ha altres malalties parasitàries, però hi ha la més greu, és la leishmània, que és una malaltia que, de fet, és transmesa per un mosquit, però és un paràsit microscòpic. Per tant, ara l'estiu és quan més, no? Sí, i la leishmània en tenim molt a la Garrotxa, i si te'n vas cap a la costa encara més. I és realment una malaltia molt greu, és mortal, si no es tracta, i si es tracta depèn sobretot de que arribis a temps i facis un diagnòstic, diguéssim, el més aviat possible. Quan més aviat el diagnostiques, més fàcil és que l'animal se salvi. Quins símptomes dona? Perquè estem parlant que és... La leishmània no podem donar un símptoma concret, perquè es pot dir que afecta quasi qualsevol part de l'organisme, des de la pell, que era, abans era més la pell i l'intestinal, però avui dia el trobem a les articulacions, el trobem als ulls, el trobem a tot arreu. A tot arreu, i és un diagnòstic diferencial que a vegades ens despista d'altres malalties clàssiques i has d'estar sempre mirant a leishmània, mirant a leishmània. Per tant, s'ha de tenir present, Sí, i bueno, últimament han sortit vacunes també contra la leishmània, tot i que no estan tan arrelades, la gent no té tant costum de fer-ho com les vacunes clàssiques, nosaltres les recomanem. Recomanem també, en aquest cas, si collars, hi ha uns collars que són repel·lents pel mosquit, i després hi ha una recomanació que potser és una mica innocent, però està bé tenir-la, no?, d'intentar, com la femella del mosquit, que és la que s'alimenta de la sang, surt sobretot quan es posa el sol durant la nit, intentar en els llocs de més pressió, per exemple, per dir una cosa, la moixina, que és el lloc amb pantanoses, aigua, sí. No sortir a passejar durant el vespre. Que és quan el vespre, diguéssim, que és quan es posa el quan sol, o quan és quan més pressió de mosquits hi ha, intentant no sortir en aquell moment. Clar, si vius allà a prop, això no ho pots fer, però si vas a passejar, intentar passejar de dia, llavors no hi haurà cap problema. Per tant, els mosquits no només ens molesten als humans, també no, poden causar problemes. No, són transmissors de malalties, i fins on jo sé, per les persones també és una cosa que va augmentant per culpa del canvi climàtic.
Doncs David, hem après unes quantes coses per tenir millor cura dels nostres animals de companyia. Moltes gràcies per acompanyar-nos a la festa. Moltíssimes gràcies.